gràcies a tots els ponents, moltes gràcies a tot el públic. Jo convidaria a la regidora Maite Emmerich a que pugés a fer un resum de la declaració que tot seguit firmaran els aquí presents i que convidem, com s'ha dit abans, als ajuntaments, les entitats i les persones individualment a que s'hi subscriguin. Bé, el que farem ara és, jo us comentaré així els 3 punts fonamentals que recull aquesta declaració. Aquesta declaració portarà el nom de la Declaració de Sant Vicenç dels Horts, Catalunya, terra d'asil, i els aspectes que tots teniu en aquestes carpetes. Els aspectes més importants d'aquesta declaració és que es demana de forma clara i contundent el respecte als drets humans i als drets d'asil. Es demana també a la Generalitat de Catalunya que desenvolupi d'una vegada i de forma urgent el Pla de Protecció Internacional aprovat al gener del 2014 i es demana també a l'Estat espanyol que de forma urgent desenvolupi la llei d'asil actual a través d'un reglament que serveixi d'eina per superar els obstacles d'accés al procediment d'asil i garantir l'extensió i el reagrupament familiar. Ciutats d'acollida, acollir refugiats, això és costós. Això és costós. És veritat que és costós, però perquè és que hem desnaturalitzat i hem mercantilitzat el que són els drets humans. Hem començat a parlar de drets humans en funció del cost que tenen. Tot dret humà és car. Tots són cars, no n'hi ha uns menys cars, poden haver uns menys cars que altres, però no n'hi ha cap dret humà que sigui regalat i que les polítiques públiques en matèria de dret humà no costin. Però el que no podem fer és que els estats mercantilitzin els drets humans. El que no podem fer és que implementin polítiques en matèria de drets humans en funció del cost i del pressupost. Ha de ser en funció de les necessitats. Veiem a casa nostra. No era necessari unes polítiques sanitàries coherents, no eren necessari unes polítiques educatives coherents, no eren necessari unes polítiques de vivenda coherents. Per què les van retallar? Perquè era molt costós el pressupost. No. Eren necessàries? Sí. Per tant, en matèria de drets humans hem d'anar en l'àmbit de les necessitats. És necessari avui en dia implementar polítiques públiques en matèria de drets humans que estableixin una acollida digna als refugiats? Clar que sí, costi el que costi. L'altre gran repte que tenim, també el tenim aquí a casa nostra, a Catalunya, són les condicions d'acollida. En els últims anys, el nombre de persones que han arribat a casa nostra ha anat augmentant, fruit de la conflictivitat i del context internacional, ha anat augmentant, han canviat els recursos dels que comptem les entitats i entitats perquè l'acollida de persones refugiades fins ara el portàvem 3 entitats a nivell de l'estat espanyol, i a casa nostra ho portàvem en Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat. Hem anat patint greus retallades. Greus retallades que han acabat reduint-se, tenim sol·licitants d'asil i persones refugiades en situació gairebé de carrer. Llavors, quan parlem d'acollir no significa només deixar entrar persones que estiguin aquí, sinó acollir-les dignament. I finalment, vaig fent aquests breus apunts, i finalment el gran repte que tenim és la lluita contra el racisme i la xenofòbia, evidenciar que tots sumem, evidenciar les aportacions i les riqueses que fan les persones refugiades i que de fet fan les societats cosmopolites com les nostres. I el que hem de fer als municipis és reivindicar allò que patirem i reivindicar-ho en diverses línies. Nosaltres, municipis catalans, li hem de dir al govern espanyol que no acceptarem cap lot de refugiats numèric si el govern no fa allò que ha de fer i garanteix que el tractament d'una sol·licitud d'acollida es soluciona en 2 hores, en 6 hores o en 24 hores. No per fer la primera visita en 3 mesos com s'està fent ara. I això els municipis ho hem d'exigir i de manera ferma. Ens hem d'aliar amb les entitats, hem de documentar-nos adequadament i hem d'anar a fer una reivindicació de conjunt. I després també hem de fer una reivindicació justa. Avui estem nosaltres donant suport amb diners dels municipis europeus a altres municipis europeus. Escolteu-me, els ciutadans ja hem donat diners a Europa perquè faci una part del treball i no s'està fent. Els estats amb els refugiats estan deixant de fer una feina que ja l'han cobrada. La Unió Europea ha donat diners als estats per, entre altres coses, atendre els refugiats i els estem atenent als municipis. Portem 4, 5, 6 anys, sobretot els 3 últims, molt cruels.
amb el suport al teixit associatiu solidari d'aquest país. I hem callat excessivament. Hem anat veient com retallaven les subvencions, hem anat veient com les entitats del sector cada cop tenien que fer més retallades i és un tema que ens ha passat per davant i hem vist com es anaven debilitant aquestes entitats i no hi feien pas res. No pot ser que al nostre país les 3 entitats que es dediquen a l'asil i al refugi estiguin en tan mala situació precària de gent que hi treballa. No pot ser que el nostre país només tingui 28 pisos a disposició d'una crisi per refugiats. No pot ser que el nostre país tingui unes partides a dintre d'un capítol a la Direcció General tan minces de pressupost. Sembla que va començar per 600 euros, vam obrir una partida pressupostària de 600 euros i s'ha ampliat a 1.500. Amb aquestes partides ens costa molt dir que el nostre país és una terra d'asil. I en canvi hem anat veient com anàvem debilitant aquest sector i no feien res. Som un país d'acollida, som un país ric. Ara, l'oportunitat que és enfortir les entitats del sector. D'aquesta crisi, les entitats que treballen a l'asil i al refugi tenen que sortir més reforçades. Treballar amb les entitats solidàries i amb xarxa i deixar una estructura sòlida per a un país millor. Som una societat, som un municipi, som un poble que se sent especialment orgullós de la seva diversitat. Una diversitat molt complexa. I les entitats que en tenim en són una bona prova, perquè són l'intent de respondre als reptes que ens hem anat trobant. I aquesta diversitat ens fa molt més rics i ens prepara per un món molt divers, un món que canvia molt de pressa, en el qual les oportunitats dependran també de la nostra capacitat de conèixer el món i de conèixer, per exemple, les llengües amb les que la gent del món es parlen els uns als altres. Els reptes que el futur, que el món ens posa davant del nas, d'alguns dels quals no en som conscients, com no en som conscients tampoc d'algunes de les realitats que ens han caracteritzat fins ara, són també oportunitats extraordinàries. I, per tant, ens ho hem de plantejar, òbviament, des del deure moral que es deriva del compromís humà de la fraternitat, com dèiem fa un moment, que està recollit en qualsevol de les grans religions o en qualsevol de les grans ideologies del nostre món, en qualsevol d'elles, però també ens ho podríem plantejar des d'una perspectiva d'adaptació i d'aprofitament de les oportunitats. Doncs escolteu, jo crec que això que nosaltres fem aquí, a vegades de forma molt conscient i a vegades de forma inconscient, a vegades de forma molt continuada i a vegades de forma més dispersa, tot això és un gran bagatge. I si som capaços d'endreçar-lo i ordenar-lo i posar-lo en valor i si som capaços de compartir-lo amb molta més gent, estarem construint un municipi i un país i un món molt millor. Moltes gràcies.